La remodelació del Col·legi Calixte III de Canals està portant-se endavant després que el passat mes de novembre s'aprovés el projecte que suposarà una inversió per part de la Generalitat Valenciana de 178.000 euros. L'empresa pública constructora dels centres educatius valencians, CIECSA, és l'encarregada de les obres que consistiran en la construcció de nous vàters d'alumnes i de professors, un nou sòcol a les parets, el canvi de la fusteria interior, la substitució del pis existent per altre de gres ceràmic i el revestiment dels sostres i parets amb pintura. A més, està fent-se tot això en aquest període de temps perquè hem aprofitat que no estan en les aules els xiquets ni els professors per a destorbar el menys possible i creguem que a primers de setembre això estarà ja acabat. Luego es tindrà que pintar també. En fi, una adequació que pensem que pel 75 aniversari, que serà el curs que ve, queda ja tot nou perquè la gent disfrute i la gent tinga una qualitat més dels seus servicis. El que vol l'Ajuntament de Canals és deixar com a nou un centre educatiu que ja té uns anys i molt de desgast. D'aquesta manera, els xiquets podran assistir a classe amb totes les comoditats i garanties de seguretat. És una de les primeres actuacions que va fer l'equip de govern, que vam anar a València, a la Conselleria, vam fer un informe de les necessitats i ara està cobrint-se tot allò que vam sol·licitar. Es canviarà el piso del passillo, les portes, els quartos de bany s'adequaran a lo dels xiquets, a la infantil, i els dels professors també es faran. També es farà un quarto per a que les dones de la neteja deixin els seus arreus. En fi, al voltant de 178.000 euros és el que ens va concedir Conselleria. Estarà també el sòcol de les classes, dels passillos, tot això en el primer pis. I en el segon pis, o sigui, millor dit, en la planta baixa, també es canviarà el que és tots els marcs, les portes, i pense que també va el que és l'enrajolat de les classes, perquè va haver una altra actuació, una xicoteta actuació que també es van adequar un poc, però això es quedarà, consistirà tot nou. Esperem que quede tota l'obra bé i nada, a demanar i a continuar treballant.